Farem un repàs per tot el territori. Primer ens passejarem per baix, pel metro, farem un passeig pel metro de Barcelona, després ens farem un passeig pel riu i passejarem per una mica també per Catalunya, i després pel desamor, i per l'amor, i per l'alcohol, i bueno, farem una mica de tot. Mares que encara lleten, avis perdent el nord, cecs que criden la sort i joves que no s'aixequen. Prostitutes que arriben, cambreres que se'n van, alcohòlics vomitant i 4 marrecs que s'ho miren. I un uniforme blau, repenjat a l'andana, pell saquejat de gana, mentre es juga amb la clau. Nius d'escriptors i poetes, de pagesos, hortolans i pescadors, de coms verds i 1000 granotes, de flamencs i sales potes, i d'homes trenant la falda als cantons, d'escarxoferes i pesos, d'enciams, pebrots i tomàquets de penjar, d'anguiles i al delta rèmols, i els cors de la gent són trèmols quan senten de prop que et volen segrestar. Trulls de sang, 1000 cors perduts en guerra, nenes de fang defensant lleialtat, trets a les fosques, un poble indignat i una curta esperança que s'aferra. Estiu de dones que morin en vida, fills que recerquen pares que no hi són, veus que s'ofeguen, misèries de món, l'Ebre que desesperat s'ho mira. Havien de ser 1001 escales al cel i van ser 1001 escales a l'infern. Diré país, tenim ceps aferrats d'arrel, a terres rocalloses i ermes, que serenes s'enfilen cap als cims i cerquen sol per imprimir caràcter. Diré país, els retrats dels octubres, burgues ocultes amb barrets de palla, tallen el vent i fan dansar les fulles en aquests dies que s'escurcen les tardes. Els carrers que escriuen amb la dreta, dretans pentinats amb la ratlla al mig, magistrats volent empresonar un desig i la llibertat cada cop més estreta. I és que res, companys, res de res. Res és el que sembla. Sento que la bola em crema, absent, aixeco el cap al vent buscant la fresca i la massa engresca a sobre del paper. I sento el recer en aquesta copa i l'absenta jo. Ens mirem als ulls i és que som dos erudits, com aquells vells amics, ebris de vida. I jo, en l'aire o la copa de nou, no n'he pogut aprendre massa més. Tan sols sé veure les ditades al vidre i aquella llàntia que geu al capet i que em recorda que el vi, a mi, sempre em taca. Et sabies un diamant, d'aquells admirats, perfectíssim, indestructible a les càrregues dels maldients, quan el batir del cor d'aquella que et tastava no era debades. Però et va quixalar, com una hiena famolenca en esgotar-se-li la carronya, arraconada per a les nits d'abstinència.